Bon dia. Des de Tyco Meteorologia volem fer una predicció especial davant de la situació meteorològica que se'ns presenta a curt i mitjà termini. De fet, en els mapes isobàrics previstos fins al cap de setmana podem comprovar com la pertorbació instal·lada molt profunda a la zona del Mar del Nord injecta una massa d'aire molt fred que arriba, de fet està arribant ja a Catalunya, provocant la formació d'aquesta primera pertorbació que al llarg d'aquesta tarda, vespre, nit podrà donar precipitacions més o menys generals, sobretot cap al centre i nord, de neu per damunt dels 600 metres, baixant puntualment als 400 metres. Aquesta situació obrirà, doncs, el pas a una massa d'aire freda i, atenció, diumenge, amb aquesta pertorbació que baixarà per França, es reactivarà i acabarà instal·lant-se al sud de Catalunya, cap al País Valencià, cap al nord d'Àfrica, injectant vent de llevant de cara a diumenge. Això podria comportar, doncs, una situació complexa. Vegin el mapa per dissabte, com després de les precipitacions que hem dit que cauran aquesta tarda i vespre. Demà farà ja molt més fred, però tranquil·litat, mentre que dissabte esperem algunes nevades, sobretot a la Vall d'Aran, cara nord. A la resta, temps més estable, difícilment amb precipitació i ambient força fred. Atenció diumenge, perquè el que dèiem, la pertorbació pot comportar un canvi de temps amb una precipitacions generalitzant-se a moltes comarques i amb cota de neu que pot començar molt avall, 300, 400, 500 metres, potser pujant a la línia de la costa si el llevant guanya força, però això ho haurem d'anar seguint. Atenció a les nevades a l'interior perquè podrien ser importants. Si fem un abans de predicció per la setmana vinent, atenció perquè sembla que tindrem fred per estona. Efectivament, vegin la pertorbació de diumenge, dilluns encara podria injectar vent humit de llevant, però què és el que passarà després? Doncs que noves masses d'aire fred volen agafar aquest camí, illes britàniques, i atenció a dimecres amb el pas d'una altra bossa d'aire fred i fins i tot dijous. Haurem d'estar atents perquè efectivament la situació meteorològica es complicarà, podrem parlar potser d'onada de fred, de temperatures molt baixes i possibilitat d'algunes nevades també dimecres o dijous. Ho anirem seguint, lògicament. Res més, acabem aquí. Des de Tyco Meteorologia, ho saben, totes les prediccions per tots els negocis. Adéu-siau.